Una muller, de Sara Llorens. El sostre i la part alta de les parets va perdent-se en les vaguetats de la mitja foscor. La claror de posta que entra per la balconera ja sols dóna relleu i color al tros de cambra on arriba directament. En l'aire, per de fora, quietud dolça. Mireu, entre un enxarxat de fils telefònics i el blau cel del firmament que ara està clapat d'esfilagarsaments de núvols de salmó, passen i traspassen, fa una estona, un vol de coloms tocatardans. Quan aquests desapareixen, un ocellic ben sol, massa sol per ser tan remenut, travessa l'espai obirable. Això, en l'aire. A baix, soroll de sorolls de carrer ciutadà. Al brancal de la balconera, la muller de delicada testa deixa caure damunt dels genolls la peça que estava cosint i, sense aturar el manyac pensament que l'abressa, aixeca pausadament els ulls al cel. Els seus ulls tenen serenes fondàries de mar. Ara, al topar-se amb la claror salmó dels nuvolets, diríeu que se li torna solen, cèlicament. Li resten aturats i, amb tot, donen idea de vida plena. Una humitat suau els va invadint i per ella juga damunt de les ninetes tota una exquisidesa de sentiments amorós. L'amor, com és verament lo més important de la vida? La muller s'ho ha dit a milers de vegades, car tot sovint s'hi troba, quan està sola, amb aquells transports amorosos. Sembla que tota ella es fongui sols en sentiment. Sembla que l'estimat, el marit, s'acosti a ella en esperit deixant que el cos segueixi treballant en el despatx on guanya el pa per ambdós. Llavors se sent anegada en una dolçor superior a totes les dolçors, sent que ella és no més que estimació i que és tan feliça perquè l'ha oferta ja i l'ofereix a totes hores, enlairadament, com un místic al seu Déu, útilment, com un ver filàntrop a la humanitat. De sobte, els parpres cauen i tornen a pujar-li neguitosament i la placidesa del rostre comença a esfumar-se. L'enamorada se sent enyorívola. A aquesta hora, l'estimat torna cada jorn, però avui se n'ha anat lluny de ciutat i no tornarà fins d'aquí a 3 dies. Mentre ha durat la plenitud del jorn, ella es sentia molt animada, però ara, quin dol al cor! Sent enyorament de la presència d'ell, de la seva companyia, i sent un enyorament més íntim, més del fons del seu ésser, els de les manifestacions del seu sentiment, aquells mots dolços, aquella mirada única en el món. Ella sap que mai haurà de dubtar d'ell. Sap que en aquests mateixos moments ell està pensant en ella, està enyorant-la. Per què entristir-se, doncs, per uns quants dies d'allunyament material, si tantes i tantes parelles passen la vida en un seguit d'allunyament moral? Ella té seny i vol esvair la pressió agredolça amb què els encontrats pensaments li pengen al cor. S'aixeca i es recolza a la barana del balcó i guaita al carrer. Al cap d'una estona pensa que és hora de tancar les portes que donen a la galeria i entra. El corredor és fosc i al travessar-lo, la consciència de que ell és lluny li revé amb força. Una onada de sentiment la sotraqueja altra volta i enmig de les tenebres li torna a invadir els ulls aquella suau humitat tan amorosa i sola, entre la negror, estimat, tresor meu, diu a mitja veu, com si ell la sentís, tendrament, amb tota la intensitat de la dona
i amb tota la il·lusió encara d'un adolescent verge. Tancats els balcons de la galeria, recula per anar a tancar també la finestra d'un quartet que dóna al cel obert. Per aquest pugen les veus alegres de les criatures d'altres pisos i ella es sent tota corpresa. Infants! Oh, quan en sa casa n'hi hauran? Fills, és dir, part del marit adorat, conjunció admirable d'ell i ella, manifestació real del sentiment grandiós que els lliga. Les veus infantívoles segueixen animant el cel obert. Ah, si en aquest moment ella pogués petonejar un fill seu, se li apaivagaria l'enyorament. Tanca i se'n va. Tot passant, encén el llum del vestíbul i una poderosa força la fa entrar a l'escriptori, treure'n un àlbum i sota la llum glaçada del rebedor obrir-lo per a contemplar el retrat. De qui, sinó d'ell? Primer se l'apropa a la vista, després l'allunya, li fita els ulls, li mira els cabells i sembla que senti entre els dits la tebior tova de quan els hi amanyaga. Li mira els llavis. Que hermós, que dolç, que seu. Se sent tota feliça de saber-se estimada amb deliri i la força del goig la commou per complet. Si el tingués a prop per a dir-li tot això que sent, la molta commoció de tanta felicitat fa que sigui més punyent el fibló de l'enyorança. La seva serenitat perd l'equilibri, els ulls se li entelen. Més, de sobte, es redreça vivament i fa una correguda fins al balcó. Amb les mans damunt de la barana i amb el gràcil cos pantejant d'emoció, el cap enlairat i els ulls humits, fits en l'espai negrenc de les alçàries, junta els llavis febrosament. I 1, 2, 100 petons vers l'enyorat se n'emporta l'aire de la nit. Heu escoltat Una muller de Sara Llorens.